Hola, sóc en Josep Bosch Burgaia, del Forn de Sant Roc de Manlleu. Datem des de l'any 1888, exactament un 18 de maig de 1888. Sempre és pa fet amb pasta mare, elaborat sempre amb farines de primera qualitat, amb el seu repòs i cuit en forn de llenya. I oferim productes, doncs, de tota mena de pastaleria clàssica, fins passant per també tot el plat modern de mousse i tot. Practica el comerç local.